George de la jungla, fort però a dormir. L'arbre no l'ha vist. George de la jungla, ell viu ben feliç. L'arbre no l'ha vist. Passa de tots colors, es fiquen embolics. Sort de tinta i s'hi viuen els seus amics. Sempre tiren el pan amb la mica, la pan, la manòlia i l'úrsula amb ell aniran. George de la jungla és un bon George de la jungla. La fórmula de la ferocitat. No sé si és gaire bona idea. Fins i tot el narrador li fa por a aquest lloc. Escolta, narrador! Ho veieu? No tenim més remei. Ah! Cada minut que passem aquí perdo anys de vida. I a sobre hi ha ossos. Au, home, juraria que aquest crani és de dinosaure. En George també té por, però ho fem per una amiga. És a prop. No, ella no deixa una petjada si no és que vol deixar una petjada. Ah, és una... tapa. No passa res. No suporto aquest lloc! No suporto aquest lloc! Per l'úrsula ja és massa tard. Però fugim! Campi qui pugui! No hauria d'haver marxat mai de Harvard. Potser és veritat que no era gaire bona idea. Hola, Dilla. Espera't, no te'n mengis, sisplau! Només hem vingut perquè... Per molts anys, Magnòlia! Perdona que et portem regals! Què és? És la perfecció, veto aquí. La depredadora ideal, la reina dels carnívors, la por que camina. Però és impossible que sigui més bona caçadora que tu. S'ha de ser molt home per admetre que algú et supera, però aquesta dona fera és una cosa extraordinària. Per cert, tu ets aquí a baix de tot. Sense gol és com portar una camisa tacada de fracàs, però aviat me la canviaré, aquesta camisa. Ah, sí? Què penses fer? Et faré passar un perill absolutament terrible. En George ho sap! Ui! Sisplau, que estigui de vacances. Les feres no fan vacances, ja l'has vist? Encara no t'ha atacat? No, encara no. Ah, però s'ha menjat tota la carn. Bé. Bé, per què? Perquè vol dir que ara et toca a tu. Quantes dents que té! Corre, Tòtil, corre! No te'n mengis! Per sort, la bufa corre més. Benvinguda, caminant fantasma. No. Mira'm els ulls i que comenci la cerimònia de transferència de ferocitat! Ei, què ha passat? Devia menjar masses lèmurs ahir al vespre, o vés a saber. Esmorzar amb potes. M'encanta. Ei, què he dit? Representa que heu de fugir esfereïdes perquè us caci i us mengi. Ai! No ho entenc. Ei, he fet una frase sencera. I ara una altra. Jo no en dic mai de frases senceres. I què mires tu, ara, que tot? Ai. Molt bé, Herman, ja estem. Següent. Patricia, quant de temps? Què fa el teu xicot? No! Podeu... No, ho sento, no podem. Ajuda... Prou! No us penso fer mal! Encara. Pot ser que... Que hagis dit una frase sencera com les que fa en George? Magnòlia, no t'havia vist mai tan... Poc espantosa. Para, sisplau! Ho
Veus? La Magnòlia d'abans ja m'hauria mossegat. I mai de la vida hauria dit, sisplau, què t'ha passat? En Tigre m'ha robat l'esperit de la jungla. És evident. Mare meva! Em costa de contenir tanta fúria! Això no m'agrada gens. Llàstima, perquè a mi m'encanta! La seva ferocitat em corre per les venes i amb els meus anys d'experiència com a caçador seré el depredador definitiu! Boníssims. Ho veus? I sense inconvenients de cap mena. Sóc imparable! Però és que... Ei, que no m'heu sentit? En Tigre m'ha robat la ferocitat. M'heu d'ajudar a recuperar-la. Ja, en Josh t'ajudarà, tranquil·la, però abans ha de desembussar la trompa d'en Xep. Ja! Els elefants són les aspiradores de la naturalesa. Prou! Ara m'ajudareu a mi! Pessigolles! Ja no ens espanta gens. Molt bé, ja buscaré algú altre que m'ajudi. Ei, mira! Ja sabem on s'havia ficat en Tuki-Tuki tants dies. Espero que hagi sortit bé. Ah, Magnòlia! Que estrany! Normalment estic més... Ah! Ostres! Però si ara ja no fas por! En Tigre m'ha robat el salvatgisme. Ajuda'm a recuperar-lo. Ah! Primer, no. I segon, no hi ha manera que em marxin les taques de suor de les bates. I com és que les tinc, aquestes taques? Ah, qui era que li agradava tant fer-me suar de por, Ajuda'm ara mateix, o si no... Sembles un molinet de cafè espatllat. Molt bé, ja ho faré jo sola. Molt bé, adéu. Vigila que l'arbre de la porta no et faci pam-pam al culet quan surtis. Ostres, i ara què em posaré pel ball dels científics? No els necessito, i quan recuperi la ferocitat... Ui, nano, ja cal que es preparin, rebran de valent. Què era això? Aquí hi ha... Com és que tremolo si no tinc fred? Com és que tinc aquest nus a l'estómac? Ah! Per què em fallen les cames? I què és aquesta suor freda? Ei, això és el que et passa quan tens por? Doncs no m'agrada, no m'agrada gens! Ah! O sigui que així és com se senten sempre l'Úrsula, o en Simi, o en George. En Tigre encara té gana! Ai, la mare! Sisplau, sisplau, no te'n mengis! Foc a discreció! Ja podem començar a córrer! Fugim, fugim, fugim! Hi ha vegades que no la suporto, la jungla. Uf! El nou tigre és molt més escarrifós! Està terroritzant tota la jungla. Abans ho feia jo, això. Per què no m'ho dèieu, que és tan horrible? Això que t'empaitin, et cacin i t'espantin tot el dia. Els crits no t'ho feien pensar? Però per què no m'ho dèieu? Bona pregunta. Ui! Encara no estem salvats! M'heu d'ajudar! En Tigre està fet una fera! Sí, ja ho sabem. Molt bé, homenet rosat. Com ens ho fem per treure-li la ferocitat a en Tigre? I tornar-me-la a mi. Primer, potser hauríem de salvar la jungla, no trobeu? En Tigre li ha robat la ferocitat natural amb una cabana de suar màgica! Però si això no existeix. Jo hi poso la suor. Suposo que farà el fet. I ara què? Hem d'aconseguir que hi entri en Tigre.
En Tigre ha ensumat un pla ridícul. I ara es cruspirà els planificadors! No! El que hem de fer és plantar-li cara! Només així! Ningú atemoreix els meus amics! Només jo, la Magnòlia! Tigre, tornes a ser tu. L'orgull ha sigut la meva perdició. Sembla que aquella ferocitat que la caracteritza no l'havia abandonat del tot a la Magnòlia. És extraordinari. I si marxem abans que se n'hagi despet? Ben pensat, encara tindrà gana. Perdó, ja sóc aquí. Hi havia molt de trànsit. M'he perdut res? Ostres, ja s'ha acabat?